¿Y eso no? Bé, bon dia a tothom, si els hi sembla. Anem a començar aquesta sessió del plenari ordinària. El primer punt seria la lectura i l'aprovació, si s'escau, de l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària anterior que va tenir lloc el passat 16 d'octubre. Alguna consideració? Donem per aprovada, doncs. El punt següent és donar compte dels decrets corresponents al mes d'octubre del 2018. Sí? No, en aquest cas és un acord de Junta de Govern i per tant no sé si l'haig de preguntar ara o fem a pregs i preguntes. No, hem tornat a veure que s'ha acordat a donar 65.000 euros a l'Associació de Directivos Espanyoles per unes jornades. Són 65.000 euros en un moment com els que sabem en què tota aquella gent que es presenta, per exemple, subvencions amb concurrència pública a la Diputació, a la majoria d'àmbits tenen prou dificultats per aconseguir 2.000, 3.000, 4.000 euros i portem 3 anys reclamant que se'ns expliqui exactament què hi guanya la Diputació donant 65.000 euros en aquesta associació més enllà de que el president hi faci un discurs. Gràcies. No es dona si el president fa un discurs o no fa un discurs, perquè en aquest cas el president sembla que no farà cap discurs, però en tot cas hi ha una partida en el pressupost nominatiu en aquest sentit per l'organització d'un esdeveniment, no perquè els altres no hi tinguin que tenir-hi, tothom hi té dret al poder ser ajudat, però sí que és un esdeveniment de caire econòmic important a la nostra demarcació, que així es valora d'aquesta manera i que per tant té aquesta partida pressupostària que en funció de les despeses es pot anar mirant, tot i que el conveni amb aquesta gent eren d'aquests 3 anys aquest preu. Alguna cosa més de decrets? No. Ratificacions de resolucions que ho requereixin, senyor secretari. Informacions de la presidència. Assistència a actes representatius, a Ljubljana la presentació de destinació de golf als assistents de l'IGTM 2018, a Girona la presentació de la jornada del finançament municipal, l'estat de la qüestió, a Buenos Aires i Montevideo en visita oficial als casals catalans, a Brussel·les reunió de la Comunitat Europea, a Vilablareig el sopar anual de la Fundació Encolliga, a Santa Coloma de Farners l'esmorzar a la 37a Fira de la Ratafia, a Girona la benvinguda del 8è Fòrum Renditurt, a Olot l'acte commemoratiu del 30è aniversari de la creació del Consell Comarcal de la Garrotxa, a Austràlia els actes promocionals del Patronat de Turisme, visites amb l'honorable senyor Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, al despatx de presidència amb els alcaldes de Calonja, Cassà de la Selva, Ripoll i Palamós, a Vilopriu en visita a territori, entitats i particulars 20, reunions de treball a la Junta de Govern, rodes de premsa de rehabilitació de la Casa Natal de Salvador Dalí, de presentació de la 37a Fira de la Ratafia de Santa Coloma de Farners, de presentació del projecte de desplegament de la fibra òptica de les comarques gironines, de presentació de la jornada Reinventa't Girona 2018 i la del pressupostos 2019. Passaríem ja als punts de les comissions informatives. La primera comissió és la de promoció econòmica, administració i hisenda, i el punt 5è és donar compte de la conformitat a la llei 15/2010 de 5 de juliol de modificació de la llei 3/2004 de 29 de desembre per la qual s'estableixen mesures de la lluita contra la morositat en les operacions comercials, l'informe trimestral. Senyora la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes, té la paraula. Bé, moltes gràcies, president. Sí, la llei 15/2010 estableix les mesures de lluita contra la morositat en les operacions comercials i ha establert un mecanisme de transparència en el comportament
compliment dels terminis legals de pagament i l'obligació d'emissió d'informes periòdics. En aquest punt, el que portem és remetre'n a la Direcció General de Coordinació Financera amb les comunitats autònomes i els ens locals, com a òrgan competent del Ministeri d'Hisenda, a l'informe referent al tercer trimestre d'aquest any 2018. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Maria Àngels Plana. També hi ha un altre dictamen, que és l'ampliació de la delegació de la competència al ple a favor del president com a òrgan de contractació vinculades al fons FEDER. Sí, en aquest punt, el maig, en el ple de la Diputació, vàrem acordar delegar a favor del president de la Diputació les competències del ple que té atribuïdes com òrgan de contractació. Concretament, l'abast d'aquesta delegació comprèn l'inici de l'expedient, però també successius actes de l'expedient ho requereixen. Queda exclosa l'abast de la delegació de l'adjudicació de contractes. El mes de novembre, el cap de programes europeus ha emès un informe amb la necessitat que per raons d'eficàcia i d'eficiència administrativa l'ampliar aquesta delegació en el ple en el president per les competències en matèria de contractació pública per la contractació vinculades pel que fa al fons FEDER, i el que portem avui és aquesta ampliació de competències. El següent és una modificació. Podria... Perdó, hem de votar-la aquesta. Perdó. Alguna consideració per aquest tema, senyor Salellas? No, expressar la nostra abstenció en aquest punt, entenent doncs, que és una delegació d'una competència del ple i que, per tant, podem no compartir-la. Gràcies. Res més, doncs passarem a la seva votació. Vots en contra, entenc que no n'hi ha cap. Abstencions n'hi ha una, i vots a favor entendríem que són 26. L'altre punt, el punt 7è, és la modificació de les clàusules de vigència dels convenis 3826, 3827, 3828, 3829 entre la Diputació i el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. Senyora Planes. Bé, moltes gràcies, president. Bé, en el ple de l'octubre d'aquest any d'enguany es va aprovar 4 convenis entre la Diputació i el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Aquests 4 convenis eren el Servei d'Intervenció Especialitzada per a Dones que Pateixen Violència Masclista per les seves filles i fills de la comarca del Gironès, el Servei Tècnic de Punt de trobada a la ciutat de Figueres i comarca de l'Alt Empordà, el Servei d'Acolliment de Recuperació per a Dones que Pateixen Violència Masclista per les seves filles i fills a les comarques del Gironès, i el Servei Tècnic a Punt de Trobada de la comarca del Gironès. I el que aportem avui és modificar unes clàusules, les clàusules 6a i la 3a pel que fa al Servei d'Intervenció Especialitzada de Dones que Pateixen Violència Masclista i el Servei de Filles i Fills, que la 7a, on diu que la vigència d'aquest conveni s'inicia l'1 de novembre del 2018 i finalitza el 31 de novembre del 2019, el que té que dir és que la vigència d'aquest conveni s'inicia l'1 de novembre del 2018, data de la seva signatura, i si fos posterior al 31 de desembre del 2018 es podrà renovar mitjançant addenda de manera expressa de 10 mesos. Pel que fa al punt tercer, a la clàusula tercera, on diu que les obligacions del Departament de Treball i Afers Socials, el pressupost referit a un període de 10 mesos per la prestació del servei d'acolliment i recuperació de la comarca del Gironès és de 425.000 euros. El que ha de dir és que les obligacions del Departament de Treball i Afers Socials, el pressupost referit al període de 2 mesos per la prestació del servei d'acolliment i recuperació de la comarca és de 85.115 euros pel període entre l'1 de novembre del 2018 i 31 de desembre del 2018. I pel que fa a modificar també la clàusula 6a del Servei Tècnic del Punt de Trobada de la ciutat de Figueres i la comarca de l'Empordà i el Servei Tècnic del Punt de Trobada del Gironès, on diu que la vigència d'aquest conveni s'inicia l'1 de novembre del 2018 i finalitza el 31 del 2019, ha de dir que la vigència d'aquest conveni s'inicia l'1 de novembre del 2018 i la data de la signatura, si fos posterior, seria el 31 de desembre del 2018 i que es podrà també renovar de manera expressa 10 mesos més. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Alguna consideració a aquest tema? Entenc, per tant, que queda aprovat. I els punts 7è, 8è, 9è, 10è i 11è, doncs els podríem aprovar tots junts, si sí. Els sembla bé, d'acord? Sí.
Senyora Planes. Bé, moltes gràcies, president. Bé, sí, és el punt 8 diu aprovar el conveni d'un encàrrec de mitjà propi de la Diputació de Girona Sumar per a la gestió del servei tècnic del punt de trobada de la comarca del Gironès. El punt 9 el que fem és aprovar la gestió del servei del punt de trobada de la ciutat de Figueres i la comarca de l'Alt Empordà. El punt desè és aprovar la gestió de servei d'acolliment de la recuperació per a dones que pateixen violència masclista a la comarca del Gironès, i l'11 és la gestió integral del servei d'intervenció especialitzada per a dones que pateixen violència masclista a la comarca del Gironès. Gràcies. Gràcies. Senyor Salelles. Sí, evidentment aquest punt doncs ve molt ben posat en l'ordre del dia, tenint en compte que diumenge doncs va ser 25 de novembre i va ser el Dia Internacional contra la Violència Masclista. Als carrers de Girona, doncs, centenars de dones i homes ens van manifestar, i avui doncs hi ha aquest punt, que de fet ja és el segon ple que anem parlant, i que nosaltres expressarem el vot a través d'una abstenció, bàsicament no perquè ens sembli malament que s'articuli un servei d'atenció a víctimes de la violència masclista, que evidentment compartim i ens agradaria doncs que fins i tot pogués tenir més recursos, sinó que ho fem a partir d'una premissa, podríem dir més teòrica i política, que és la construcció dels serveis socials que s'estan fent des d'aquesta demarcació, que s'estan fent tots. Primer va ser passant-ho a DipSalut i posteriorment potenciant una empresa que és pública, però que és una empresa que és Sumar, que tenim i que està agafant molt de poder en aquesta última legislatura, i bàsicament no compartim aquest model de construcció de serveis socials, d'una banda, i dos, perquè a més, segons ens han vingut corroborant diverses treballadores, es viu en una situació de precarització laboral pel que fa a les treballadores d'aquests serveis que avui estem aprovant. Les treballadores ens han fet arribar una queixa de que avui en dia estan cobrant molt per sota del que estarien cobrant si fossin treballadores públiques per la Diputació o per l'Ajuntament, i que per tant, creant aquest sistema que estem creant a través de Sumar, el que estem fent alhora, sí, és oferir serveis públics, però alhora és precaritzar les jornades de treball de treballadores que estan treballant contra la violència masclista. I com estem en contra de totes les violències, la precarització del treball femení també és una violència que viuen les dones cada dia, i avui no podem donar suport en aquesta mesura. Gràcies. Senyora Planes. Sí, moltes gràcies, president. Bueno, dic que jo crec que realment aquests serveis els adonem a Empresa Suma perquè tenen una formació, tenen una especialització que realment no disposem en la corporació, aquí en la Diputació, i que és una empresa pública, el 80% de la Diputació, i que està format per ajuntaments. Per tant, estem parlant d'un ens purament públic, per tant no hi veig cap problema de poder fer aquest encàrrec de gestió. Potser sí que és models que realment vostès no comparteixen el nostre model, però nosaltres sí que entenem que és el model que el nostre govern realment recolza. Molt bé, entenem doncs que s'haurien de votar aquests punts, no hi hauria cap vot en contra. Entenc que hi hauria una abstenció, que és la del senyor Lluc Salelles, i entenc que la resta de vots són favorables. Per tant, per 26 vots a favor i una abstenció, queden aprovats els punts 7, 8, 9, 10 i 11. El punt 12è és l'aprovació de l'inscripció del Centre de Gestió d'Unitat de Gestió de la Informació UGI, depenent de la Comissió de Promoció Econòmica a l'Àrea de Presidència. Senyora Planes. Sí, bé, moltes gràcies, president. Bé, és una qüestió purament organitzativa. La Unitat de Gestió de la Informació UGI està adscrita a l'Àrea de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, la meva àrea, i les seves funcions de personal depenen de l'Àrea de Presidència. La seva estructura organitzativa determina la conveniència d'integrar aquest centre gestor a l'Àrea de Presidència, de la qual depèn orgànicament el seu personal, i per tal de fer més operativa la gestió del dia a dia i agilitzar els tràmits procedimentals que reuneix l'administració electrònica. Per tant, el que volem aprovar és aprovar l'inscripció a aquest centre gestor a l'Àrea de Presidència. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Salelles. Sí, expressar el nostre vot negatiu en aquest punt, perquè a diferència del que comentava la senyora Planes ara mateix, a nosaltres no ens sembla un simple canvi organitzatiu. Ens trobem davant d'un curiós procediment en què aquest centre gestor s'ha anat movent allà on anava el president Noguer, i això és el que passa ara. Abans estava amb el senyor Noguer a la seva àrea i ara amb el senyor Noguer passa a presidència.
Això és un fet, i a més, com que no compartim ni el cartipàs ni la proposta de govern que ens han fet, doncs nosaltres avui votarem negativament. Però quina casualitat que hagi sigut just el moment en què el senyor Noguer passa a ser president de la Diputació que se n'hagin adonat que això estava mal organitzat durant 2 anys i mig i ho moguin a presidència. Encara ningú ens ha explicat quina era la raó real i com és, en tot cas, que han tardat 3 anys a adonar-se que ho havien organitzat tan malament. Bé, l'organització d'aquesta corporació evidentment toca a qui li toca en aquest cas el govern i per tant l'organització va d'aquesta manera, però sí que li tinc que dir-li que en l'àrea de presidència entre els anys 97 i 2007 que el senyor, que jo no hi era aquí, per tant no era aquí ni era ni diputat, i per tant del 97 al 2007 va escrit a l'àrea de presidència del 8 al 18, les quals jo tampoc hi era fins l'11, per tant va estar a la Comissió de Règim Intern i Hisenda, i ara és una pura qüestió d'adscripció del personal a l'àrea de presidència, no per cap altra qüestió. A més, el 100% d'aquesta convocatòria és una convocatòria pública, una convocatòria de pública concurrència, per tant a partir d'aquí senzillament serà el disseny de les bases i la resolució de les bases, als quals també han participat els grups que han volgut a la part de la resolució. Per tant, des d'aquest punt de vista, absolutament, estigui on estigui, res a afegir-hi. Entenem que hi ha un vot en contra, que deu ser el del senyor Salellas, no hi deu haver cap abstenció i els demés vots són a favor. Passaríem al punt 13 de l'ordre del dia, que és l'actualització de la Comissió de Seguiment del Pla d'Igualtat. Té la paraula el diputat senyor Pere Maluquer. Sí, gràcies, president. Bé, aquest ja ho vam passar a la comissió informativa. El que fem és mirar endavant, veiem el passat i mirem cap endavant actualitzant doncs la composició de la comissió de seguiment. I com ho fem? Doncs unificant doncs dos organismes que s'han demostrat que han estat presents però que en tot cas no eren del tot operatius, sobretot perquè estaven doncs posades persones nominativament que ja no són ni a la casa, tota una sèrie de coses, i per tant això el que es va començar doncs a dir com ho hem de fer per poder intervenir en totes les polítiques públiques que fa la casa i fer-ho d'una manera efectiva. Doncs fem aquesta unificació d'aquests dos organismes en una sola comissió, i per altra banda doncs modifiquem les funcions d'aquesta comissió, i sobretot la fem dependre d'una unitat que és la de recursos humans, que d'aquesta manera doncs podrem fer i marquem també un mínim de reunions anuals, per la qual cosa doncs es podrà reunir sempre que es consideri necessari, però que a més doncs taxativament hi hauran d'haver un parell de reunions a l'any per fer aquest seguiment d'aquestes polítiques públiques que respecten doncs les polítiques d'igualtat, que en el fons és el criteri que ens marca la línia d'actuació del govern de la Cambra. Res més. Moltes gràcies, senyor Maluquer. Alguna consideració, senyor Salellas? Sí, ha sigut prou hàbil el diputat començant la seva intervenció dient que era qüestió de mirar el futur i no mirar el passat. Crec que la frase no l'ha estat escollida perquè sí, sinó que ha estat escollida també en base al que aquest diputat va comentar la setmana passada en la comissió informativa pertinent, i era que no deixa de ser curiós que 6 mesos abans de que s'acabi aquesta legislatura vostès portin aquesta proposta, perquè clar, un diputat com jo, la pregunta que es fa automàticament és: i durant aquests 3 anys i mig què ha passat? Què s'ha fet? On han estat les polítiques d'igualtat? Perquè clar, resulta que no som l'únic grup que ha presentat mocions respecte a aquest tema des de l'oposició, però a l'hora de la veritat no tenim notícies, no tenim novetats. Aquest diputat no ha estat convocat mai, mai, mai a cap espai de debat sobre polítiques públiques, gènere i tot el que té a veure amb la igualtat dins aquesta institució. Mai, en 3 anys i mig. I avui ens porten aquesta proposta, que a més és una proposta merament organitzativa, sense un full de ruta de cap on anirem, si en aquests 6 mesos tenim realment intenció d'arribar a algun objectiu. Clar, a nosaltres això que ens provoca és que no podem avalar aquesta gestió. El canvi organitzatiu pot ser més útil o menys, i per tant no ens hi posem en el fons d'aquesta proposta organitzativa, però sí que ens posem, i per això ens abstindrem, en la política, diguéssim, de no fer res, de no convocar, de no entendre-ho com un tema estratègic que ha tingut la Diputació durant aquests anys, com a mínim pel que fa a la part política, que és una part essencial de qualsevol institució. Gràcies.
Gràcies, senyor Salellas. Senyor Maluquer. Sí, senyor Salellas. Bueno, jo, evidentment, li dic que mirem cap endavant perquè pensem que hi ha coses que es poden millorar. Ara, jo li vull recordar que aquesta Diputació, a diferència d'altres organismes, doncs té un pla d'igualtat, no? I aquest pla d'igualtat s'ha complert en algunes parts i en les altres potser no tant. Però d'alguna manera, precisament, per poder seguir incidint més en tota aquella cosa que és la cultura del foment de la igualtat, la imatge, llenguatge i comunicació, els temes de representativitat d'homes i dones en l'organització, en la retribució, perquè no hi hagi diferències en la formació, en la seguretat i salut en el treball i en la conciliació de la vida personal, familiar i laboral i l'assetjament sexual, doncs tot això ho hem tingut en compte en totes les polítiques i en totes les accions que s'han endegat al llarg d'aquest temps. No s'ha fet d'una manera, si vostè vol, tan formal com es voldria, sinó que s'ha fet d'aquesta manera. També li dic que tampoc hi ha hagut una conflictivitat en temes de per exemple, d'assetjament sexual a la casa. N'hi ha hagut problemes doncs, de discriminar per raó de gènere doncs, les retribucions o de, en tot cas, miri la composició de l'equip directiu del funcionariat, qui ocupa les màximes responsabilitats, doncs veurà que això es compleix bastant bé. I aleshores sí que cal, doncs el que veiem és que calia doncs, actualitzar aquest pla d'igualtat actualitzant l'orga que el segueix, perquè d'alguna manera poguéssim, a més, de dir, escolta, no hi ha conflictivitat tal, fer més coses de les que ja calia anomenar ara fa un moment i fer-les d'una manera sistemàtica. Sí, senyor Salellas. No, senyor Maluquer, dir que no hi ha hagut conflictivitat, dir que no hi ha hagut casos, diguéssim, de discriminació, com ha dit vostè, de gènere, dins aquesta institució, en els últims 4 anys, em sembla que és de lo més agosarat que he sentit a dir en una institució pública en els últims temps, perquè vindria d'ahir vostè que aquí som els únics, tenim la sort, no sabem exactament per què, que la discriminació de gènere no existeix, que no es produeix en les relacions del dia a dia entre homes i dones, quan bé sabem, o bé hauríem de saber, que això és una realitat. I malauradament hi hagi casos per escrits, no denúncies formals o informals, hi ha casos de discriminació de gènere a tot arreu. I només faria falta que mirés aquest plenari, que és un tema que n'hem parlat poc, precisament per veure quantes dones i quants homes som. Gràcies. Bé, jo només li puc dir que vostè ho ha dit, no m'ha citat cap cas concret, i per tant jo d'alguna manera entraria més, ja, si vol entraríem en el detall, però jo no vull ser agosarat en absolut, és a dir, respecto doncs, el seu punt de vista de que potser caldria doncs, això no he volgut en cap moment dir-li que ho fem tot bé, sinó i que no existeixin problemes que d'alguna manera no han pogut aflorar, però que d'alguna manera estem vigilant. I a mi em consta que des del Departament de Recursos Humans i amb les reunions amb la Junta del Personal, el Comitè d'Empresa, tots aquests temes també doncs, s'han tractat. I per tant, sí que hi ha una resposta i una preocupació per complir aquest pla d'igualtat que tenim aprovat en aquesta casa. I per altra banda, doncs, home, no sé què dir-li més, però jo el que sí que li demanaria doncs, és un vot de confiança cap a aquesta actualització del Pla d'Igualtat de la Casa, amb aquesta nova actualització de la Comissió de Seguiment del Pla d'Igualtat per intentar doncs, poder palesar realment doncs, aquests problemes d'una manera més efectiva de cara a un futur. Moltes gràcies, senyor Maluquer. Passem a la votació. Vots en contra, abstencions i vots a favor. Per tant, amb 26 vots a favor i una abstenció, quedaria aprovat aquesta actualització. El punt 14 és la modificació de la denominació del centre gestor de l'arxiu. Senyora Planes. Moltes gràcies, president. Bé, és simplement una modificació de denominació que s'ha produït, per tant, d'un error de transcripció de la denominació del centre gestor d'arxiu, on figurava arxiu i gestió documental, hauria de figurar servei d'arxius i gestió documental. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Alguna consideració? Entenc doncs, que s'aprova per unanimitat. Passaríem al punt 15, que és l'aprovació de la modificació de l'Ordenança General de Gestió, d'Inspecció i Recaptació de Xaloc. Té la paraula el diputat senyor Jordi Camps. Bé, doncs el que anem a aprovar doncs, és el punt que ja havíem passat doncs, per al Consell Rector d'ara fa un parell de mesos, que al final doncs, acaba sent una modificació doncs, de diversos articles que han d'acabar doncs, portant doncs, una tranquil·litat doncs, de cara al contribuent,
per un costat i una mica doncs, de menys preocupació de cara a el que és el treballador doncs, de Xaloc amb tots els processos que s'estan tirant endavant, tal com havíem comentat. Alguna consideració al respecte? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat i passaríem també a l'últim punt d'aquesta comissió, 16 del plenari, acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació de Girona, el senyor Jordi Camps. Bé, aquí el que passem doncs, és, com ho havia dit el president, doncs, l'Ajuntament de Vilanant, gestió i recaptació en període voluntari, també gestió i recaptació en període voluntari executiu de diversos impostos. Després tindríem Ajuntament de Palafrugell, recaptació en període executiu. Després tindríem de tots els ingressos de dret públic, Ajuntament de Viladrau, gestió, liquidació i recaptació en període voluntari executiu, diversos tributs. Després tindríem el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, tindríem l'Ajuntament de Quart i tindríem l'Ajuntament de Besalú. Estan d'acord? Sí, senyor Fernández. Gràcies, president. Jo, la línia que vaig dir a la comissió, donat que jo i a l'Ajuntament de Palafrugell que en el plenari em vaig abstenir a Palafrugell, doncs per coherència aquí faig la meva abstenció, malgrat que això, com vaig dir, no impedeix que la resta del grup voti a favor de la proposta. Per tant, si passéssim a la votació entendríem que no hi ha cap vot en contra, entendríem que hi ha una abstenció i 26 vots a favor, per tant 26 vots a favor d'una abstenció, quedaria aprovada aquesta acceptació de delegació. Passem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat, si els sembla, del punt 17 el 27, que són tots dels mateixos conceptes, els faríem una votació conjunta, si els hi semblen. Senyor Costa Vella, té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. Bé, en principi, la proposta de ple de l'acceptació de l'encàrrec de gestió és de diferents ajuntaments per la licitació agregada del subministrament de llicència del programa de comptabilitat i gestió energètica i aprovació del conveni d'encàrrec de gestió de l'expedient 218/7989. Començaríem per l'Ajuntament d'Anglès. L'Ajuntament d'Anglès, doncs, que són 52 pòlisses a un preu de 1.001,96 €. Seguidament, doncs, hi ha el Palamós, l'Ajuntament de Palamós, que serien 7.238 € amb 275 pòlisses. Després hi ha l'Ajuntament de Salt, que són 5.079 € amb 141 pòlissa. L'Ajuntament de Serinyà amb 987,32 i 19 pòlisses. Viladomuls són 1.691,74 i són 40 pòlisses. L'Ajuntament de Vilajuïga són un total de 1.020,87 amb 20 pòlisses. El Consell Comarcal de la Selva s'aprova doncs, el conveni per encàrrec de gestió per un total de 5.742 amb 88. El Consell Comarcal de l'Alt Empordà s'aprova la llicència per 6.103 en 20. Després hi ha el Consell Comarcal del Baix Empordà, que serien 2.337 en 60, sense IVA, i 1.182 en 60, també sense IVA el primer any. I aquí cal destacar, en aquest punt, que hi ha un error de tipogràfic, que en el text del conveni, en el pacte quart, pàgina 40 de la preacta, en què l'import de l'IVA es diu que és de 2.828.496 el primer any, ha de dir que l'import de l'IVA és de 2.828 amb 496 cèntims, és un error d'un punt, i això doncs, arrodonit queden a 50 cèntims. I ja doncs, per acabar, hi ha l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, que són 66 pòlisses a 1.215 amb 18 euros, i l'Ajuntament de Girona, que són 18.367 en 80, a 1.230 pòlisses. Segueixo? No, no, passaríem fins, estem al punt 27, per tant entenem que són els punts que són, l'altre ja és la contractació d'accions per la millora d'eficiència energètica, que en tot cas no seria el mateix, per tant passaríem a aquesta votació. Dels punts 17 al 27, alguna consideració? No? Per tant, entenc que tots queden aprovats. Passaríem ara sí al punt 28è, que és l'encàrrec de gestió de l'Ajuntament de la Cellera de Ter. Senyor Costa Vella. Sí, aquí aprovem el conveni per la licitació agregada de millora de l'enllumenat. Un cop s'ha disposat el projecte i la inversió prevista és de 192.397 en 26 i es decidirà conjuntament amb l'enllumenat de Cervià de Ter. Estan d'acord?
Sí? Passem al punt 29, que és subvencions als ajuntaments per instal·lar calderes. Sí, senyor president. En aquest cas aportem aprovació a les bases de subvencions amb unes petites modificacions respecte a l'any anterior. Deixem de finançar calderes de pèl·lec per concentrar-nos en calderes de llenya o estella forestal per incentivar la gestió forestal i la prevenció d'incendis vinculada a l'ús energètic. Afegim els nous plans d'acció d'energia sostenible i clima derivats del nou pacte d'alcaldes que incorpora l'adaptació del canvi climàtic a més de la mitigació i recuperem la possibilitat que els ajuntaments amb l'Agenda 21 puguin ser beneficiaris. Atès que el projecte de Bioenergia ja haurà justificat el nombre de contractes agregats que ha de promoure d'acord amb el finançat rebut per la Unió Europea, es deixa de puntuar la licitació agregada, tot i que aquesta és una assistència que la Diputació continuarà oferint als ajuntaments, ja que no cal incentivar amb el punt addicional. Per altra banda, reforça el criteri de puntuació vinculat a la viabilitat econòmica de les inversions amb un punt addicional per a les inversions amb un període d'amortització menor i també reforça el criteri de reducció d'emissions amb un altre punt addicional. També es modifica la composició de la comissió avaluadora per complir amb els directius que venen de Secretaria i Intervenció en el sentit de no incloure representants d'aquests dos departaments. Es simplifica el procediment per concedir subvenció a les sol·licituds en llista d'espera en cas que s'alliberi el crèdit i es completa la documentació justificativa amb el certificat del secretari municipal conforme a les contractacions que s'han de fer, no, perdó, que s'han fet d'acord amb la normativa vigent. S'ha adaptat el text de la base 20 de protecció de dades a les institucions emeses per secretaria a la disposició addicional primera i s'especifica que el president és l'òrgan per resoldre els recursos interposats contra l'aprovació de la convocatòria i a més contra la resolució d'aquesta. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna consideració? Entenc doncs que queda aprovat. I passem al punt 30è, que és una renúncia parcial de l'Ajuntament de Viladrau. Senyor Costabella. Gràcies, president. En aquest cas, l'Ajuntament de Viladrau ha comunicat que renuncien a un total de 1.937,62 euros de l'anualitat 2018 de la subvenció dels 3.000 anuals que tenen concedida pel ple del 20 de juny del 2017 pel manteniment de l'aparcament del Coll de Borderiol i acceptem la renúncia a aquest import de subvenció. Acceptem la renúncia, doncs, estem d'acord? Doncs queda aprovat per unanimitat. El punt 31 és la concessió d'una pròrroga a l'Ajuntament de Torroella de Montgrí del conveni i per la justificació del projecte de la inflatera de l'expedient 2016/7394. Senyor Costabella. Gràcies. Proposta de ple. El ple de la Diputació de Girona amb data 31 d'agost del 2015 va aprovar un conveni amb l'Ajuntament de Torroella de Montgrí per regular la concessió d'una subvenció de 60.000 euros per l'exclusió del projecte de la platera i el conveni té vigència fins al 30 de novembre del 2018 i l'Ajuntament ha demanat pròrroga fins al 30 d'abril del 2019 per acabar d'executar les accions. Es concedeix doncs la pròrroga fins al 30 d'abril del 2019 de la vigència del conveni per la justificació de la subvenció de 7.500 euros corresponents a l'anualitat 2018 de la subvenció concedida. Gràcies. Gràcies, senyor Costabella. Estan d'acord? Per tant, doncs, queda aprovat per unanimitat. Passem al punt 32è, que és aprovar l'addenda al conveni de col·laboració entre la Diputació de Girona, el Consorci de les Vies Verdes i altres ens. Té la paraula el senyor Felip. Gràcies, senyor president. Sí, el que es tractaria és d'aprovar l'addenda del conveni de col·laboració entre la Diputació de Girona i el Consorci de les Vies Verdes de Girona i els ajuntaments de Banyoles, que endavant a Cornellà de Terni, Esponellà, Fontcoberta, la Vall de Bianya, Pol de Revertir, Porquera, Ripoll, Sant Joan de les Abadesses, Sarrià de Ter, Sant Joan de Ramis i Sarinyà, pel cofinançament de les condicions d'execució i el lliurament de les obres d'ampliació. I vist que aquests tràmits administratius per licitar aquestes obres s'han quedat o s'han allargat molt més del previst i que no és previsible que dintre l'exercici de 2018 es pugui signar el contracte d'execució d'aquestes obres, i tenint en compte que en els del Consorci de les Vies Verdes i els ajuntaments de Banyoles, Cornellà, Terri, Fontcoberta, Esponellà, Vall de Bianya, Palau de Revardit, Porquera, Ripoll, Sarrià de Ter i Serinyà
han manifestat l'interès de poder pagar aquestes anualitats previstes dins del 2018 i dins l'exercici d'aquest 2018. Per tant, el que es tractaria és de modificar el pacte tercer del conveni de col·laboració entre la Diputació de Girona i el Consorci de les Vies Verdes, i aquests ajuntaments de Can Davant, Cornellà de Terres, Cornellà, Fontcoberta, Vall de Bianya, Palau de Revardit, Sant Joan de Sabadell, Sarrià de Ter, pel cofinançament i les condicions d'execució d'aquestes obres. En el sentit d'afegir-hi el pàrrec següent. D'acord amb la taula prevista de l'annex 2 del conveni signat el 19 de juliol de 2017, el Consorci de les Vies Verdes de Girona i els ajuntaments podran fer l'ingrés previst en el 2018 dintre el mateix exercici i no haver-se de notificar l'acord de licitació. Si la quantitat finalment adjudicada resulta inferior del previst, es restarà de l'abonament de la novetat. Per tant, es modifica aquesta taula i es trasllada aquests acords al Consorci de les Vies Verdes de Girona i als ajuntaments de Banyoles, Can Davant, Cornellà de Terra i Esponellà, Fontcoberta, la Vall de Bianya, Palau de Revardit, Porquera, Ripoll, Sant Joan de les Abadeses, Sarrià de Terra i Sant Julià de Ramis i Serinyà. Gràcies, senyor Felip. Alguna consideració? Entenem que queda aprovat, doncs. Passaríem al punt 33è, que és de xarxa viària, que és l'aprovació inicial del projecte de condicionament d'un tram de la carretera GB-6226 de la Nacional 2 de Vilaür per Garrigàs, el tram Garrigàs-Arenys d'Empordà. Té la paraula el diputat senyor Álvarez. Gràcies, president. Bé, el Departament de Xarxa Viària ha redactat el projecte constructiu per a condicionar aquest tram de carretera que va des de Garrigàs a Arenys d'Empordà. És un tram que actualment és de quasi bé 2 quilòmetres, que té unes característiques de 4,5 metres d'amplada, no té vorals, els sentits de circulació no estan delimitats i té un IMD de 527 vehicles diaris i un 7% de vehicles pesats. Per tant, l'objectiu d'aquest projecte és adequar aquestes característiques geomètriques que té actualment la carretera i adaptar-les a el que és el reglament de carreteres, que passaria a ser amb una amplada de 6/8, o sigui 3 metres per cada carril. Per tant, el que es proposa al ple és aprovar inicialment el projecte constructiu d'obres de condicionament de la carretera GB-6226, el tram que comprèn entre Garrigàs i Arenys d'Empordà, amb un pressupost de 852.146,48 €. Somet aquest acord i publicar-lo al Boletí Oficial de la província, i en cas de no haver-hi cap al·legació o reclamació en el tràmit d'informació pública, l'aprovació inicial d'aquest projecte esdevindrà definitiva. En tercer lloc, seria tramet aquest acord als ajuntaments de Garrigàs i Palau de Santa Eulària, als propietaris afectats i també a Telefònica, que està afectada per una línia de Telefònica, a l'Agència Catalana de l'Aigua i a la sessió d'expropiacions. Moltes gràcies. Alguna consideració, senyor Salellas? Sí, nosaltres en aquest punt ens abstindrem i anunciem que mentre anem analitzant les propostes d'ampliació que es van fent per part del govern de la Diputació, que en moltíssims casos estan significant el final d'un tipus de carretera a les nostres comarques, que era un tipus de carretera molt ben, diríem, adequat en el medi ambient, perquè estem parlant de carreteres amb poca circulació, malgrat n'hi hagi, amb poca circulació, que servien perquè hi poguessin transitar cotxes, al mateix temps que es mantenia un cert equilibri amb l'entorn, el que ens anem anat adonant és que la dinàmica d'aquest govern és canviar aquest model de carreteres i fer ampliacions que per nosaltres en molts de casos són excessives i que trenquen amb aquest equilibri que durant anys havíem aconseguit tenir entre l'entorn i la mobilitat motoritzada, en aquest cas a través del vehicle privat. Nosaltres creiem que aquesta no és la via, creiem que aquest és un cas més i per tant el que fem serà una abstenció en aquest punt i analitzem també les que vindran a partir d'ara. És cert que nosaltres, per capacitat del nostre grup, no podem abordar tots els temes d'aquesta Diputació, sempre ho hem dit, i som honestos, i fins ara havíem fet un cert vot de confiança en aquest àmbit amb el govern. Avui aquest vot de confiança s'acaba i a partir d'ara canviarà la nostra dinàmica en aquest punt, perquè pel que ens han demostrat realment no és la línia que seguiríem nosaltres. Gràcies. Senyor Álvarez. Gràcies, senyor president. Bé, el que fem amb la datació de les carreteres és adaptar-les a el que és el reglament de carreteres. Evidentment, el que és la velocitat de carreteres es pot anar
límit, el que diu el codi de circulació és que el límit de velocitat en aquestes carreteres convencionals és de 90 km/h. Igual es pot anar si tens 4 metres i mig d'amplada com si tens 6. Per tant, el que fem és adaptar-les al reglament, que és el que diu la llei, i al mateix temps adaptar-les a la seguretat viària, no? Que evidentment miren ràdios de curvatura i evidentment en aquest cas d'aquesta carretera de 4 metres i mig, quan n'hi ha un 7% de vehicles pesats que ni està delimitada la carretera amb els dos carrils, doncs evidentment és complicat poder circular i trobar-te amb dos vehicles, i sobretot si és pesat, 4 metres i mig sense vorals, és una carretera molt estreta. Per tant, el que fem és adaptar-la a 6 metres perquè garantir la seguretat viària dels nostres, de la nostra població, diguem-ho així. Sí, senyor Preses. Gràcies, president. El nostre grup votarà a favor de l'aprovació inicial d'aquest projecte, entenent que és un projecte necessari pel territori, que també s'ajusta a la normativa. D'altra banda, emplacem el govern que abans de l'aprovació definitiva d'aquest projecte, d'acord amb la moció també que vam aprovar el mes de setembre, s'estudiï la possibilitat d'incloure aquest projecte també al desplegament de la fibra òptica entre aquests municipis. Tot i així, també demanem de nou al govern que, en cas que existeixi, es faci arribar als grups o del contrari s'elabori una planificació concreta respecte a les fases de desplegament de la fibra òptica a tota la demarcació de Girona, especificant com es farà, quan es farà, quines seran les inversions i també amb quin finançament doncs, es preveu comptar. A través de la premsa, de fet, aquestes darreres setmanes han sortit diverses informacions, però a dia d'avui el nostre grup com a mínim no disposa de cap document rigorós i detallat de com es desplegarà la fibra arreu de la demarcació. Gràcies. Gràcies. Només dir dues coses. Una, les carreteres amb més o menys confiança els adaptarem i amb la seguretat no hi dubtarem ni un moment. És a dir, la seguretat de la circulació per aquestes carreteres serà una prioritat, és, ha set i serà una prioritat que no pot ser d'altra manera, preservant tot el que calgui preservar i de la millor manera possible, però amb la seguretat no cal jugar-hi i adaptant-se a la normativa haurem d'anar-ho fent, ens agradi més o ens agradi menys, però és la qüestió que haurem de fer. Per tant, amb aquest tema no hi podrem jugar-hi de cap manera. Segon, jo el que vam parlar amb el conseller Puigneró en aquest sentit era el següent, és a dir, hi havia el que diu la Generalitat en el seu pla, diu el 2020 s'haurien de cobrir totes les capitals de comarca i el 2023 tots els nuclis de població de més de 50 habitants. Això és una mica el que es diu. En els 2020 les capitals de comarca crec que estaran totes cobertes, em sembla que en aquest moment queda Puigcerdà i Banyoles, però Puigcerdà va per Berga, i en el cas del capital del Pla de l'Estany de Banyoles el que seria és a través de la via verda, tal com ja s'ha exposat. Per tant, per tant s'arribarà ja en el 2020 en molts més municipis, no només les capitals de comarca, i la Diputació finançament a través una de la via verda i dos del projecte del pla de carreteres. No cap més que aquesta, és a dir, en aquest àmbit. Totes les programacions de les millores de les carreteres i ampliacions que s'hagin de fer, doncs hi passaran això. I què passarà? Que al llarg del temps, entre les que pot fer la Generalitat en l'àmbit de les seves carreteres, les que pot fer la Diputació, haurem de valorar d'aquí al 2023 què és el que quedaria més pendent de poder realitzar. Aquest és el compromís que la Diputació va assumir amb la conselleria corresponent. Sí. Gràcies, president. En tot cas, com a proposta, segur que el president doncs, ho coneix millor que jo, les altres diputacions, en aquest cas de Catalunya, han firmat diversos convenis en els quals s'especifiquen les inversions i també les aportacions que realitzarà la Generalitat. En tot cas, si el govern tingués a bé de treballar en aquest sentit i poder també determinar la col·laboració que farà la Generalitat en aquest àmbit. Gràcies. Amb alguna diputació han signat, amb alguna diputació com la d'aquesta hi ha el procés, per tant nosaltres també estem en procés de fer això, però el que sí que és cert és a dir, com a idea general és aquesta i això quedarà plasmat evidentment en un document properament. Moltes gràcies. Per tant, entenem
que en el punt 33, que és el que estàvem, no hi ha cap vot en contra. Entenc que hi ha una abstenció, que és la del senyor Salellas anunciada, i entenc que tots els altres vots són favorables. Per tant, amb 26 vots a favor, té una abstenció, quedaria aprovat inicialment aquest condicionament de tram. I el següent, el punt 34, també és de l'àrea de xarxa viària, l'aprovació definitiva del projecte del voral per a vianants en el tram inicial de la carretera GV-63 a Bruguera. Senyor Álvarez. Moltes gràcies, president. Bé, el ple de la Diputació va aprovar inicialment aquest projecte el mes de setembre, ha estat exposat al públic durant 30 dies al butlletí oficial de la província i no hi ha hagut cap al·legació. Per tant, el que es proposa al ple és aprovar definitivament el projecte constructiu d'obres del voral per a vianants en el tram inicial de la carretera GV-5263 que va a Bruguera amb un pressupost de 186.973,47 €. Segon, publicar l'acord de l'aprovació definitiva del projecte al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, notificar aquest acord a l'Ajuntament de Ribes perquè notifica els propietaris afectats i perquè tramiti el procediment de la disponibilitat dels terrenys necessaris per a l'execució de les obres segons conveni signat l'any 2015 i ja està. Molt bé. Alguna consideració en aquest punt? Per tant, entenem que s'aprova per unanimitat. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern, que seria la modificació del Pla de Serveis de Supervisió de Projectes. Té la paraula el vicepresident primer, senyor Santa Maria. Gràcies, president. Bon dia a totes i a tots. Bé, com ja vam estar comentant en la passada comissió informativa, es tracta precisament d'adaptar el Pla de Servei de Supervisió de Projectes a les necessitats actuals, perquè, com ja sabeu, ara és obligat supervisar tots els projectes que pugin més de 500.000 euros o més, i per tant això ha creat doncs una bastant més feina i s'han fet una sèrie de modificacions, i tal com vàrem parlar aquest dia en la comissió informativa, el que fem és adaptar a les noves necessitats doncs aquesta modificació del pla de serveis. Entre elles, per exemple, doncs l'ampliació del personal que farà la supervisió, i també doncs l'aprovació i la resolució serà del president de l'oficina, que fins ara era la pròpia oficina la que va aprovar. Gràcies, president. Moltes gràcies. Alguna consideració? Per tant, ho donem per aprovat, per unanimitat. I passaríem a la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, i els punts, si els hi semblen, 36, 37, 38 i 39, els farien conjunts, i després, si els ho creuen oportú, els faríem una votació conjunta. Senyor Piñera, té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Bàsicament, els punts 36, 37, 38 i 39 són les quatre grans convocatòries que fem des de l'àrea de comunicació cultural, bàsicament el que entenem col·loquialment com publicacions, i que també ha assumit tot, en el seu dia, tot allò que en el seu dia gestionava el patronat Francesc Eiximenis. Avui el que portem a aprovació són les bases respectives d'aquestes quatre grans línies que tenim de l'àrea de comunicació cultural, havent fet una mica d'anàlisi del que va ser la realitat d'aquest exercici que deixem enrere. Durant l'exercici 2018 es van presentar, dintre de les tres línies que tenim de subvencions a edicions i al món editorial en general, 37 peticions d'ajuntaments amb una convocatòria de 55.000 euros, 61 sol·licituds entre entitats i editors, concretament 48 d'editors i 13 d'entitats, amb una convocatòria de 85.000 euros, 12 peticions pel que fa als centres i instituts de recerca locals i comarcals, amb una convocatòria de 50.000 euros, i 10 peticions pel que fa a les activitats dels centres i instituts d'estudis locals i comarcals, amb una convocatòria de 20.000 euros. Bàsicament, el que proposem per enguany és el següent. Les bases principalment no presenten grans variacions respecte al que han estat els exercicis anteriors. Avui repeteixo que aprovem les bases. El que preveiem a futur és que en el global de la cara a l'exercici 2019 d'aquest paquet de quatre convocatòries s'incrementi la xifra global en 8.000 euros, i a la vegada també els redistribuïm els imports en funció de cada convocatòria. Per tant, es proposaria també que s'incrementessin en 5.000 euros els diners destinats a ajuntaments i els diners destinats a foment de les produccions editorials tant d'entitats com d'empreses editorials. Aminoraríem amb 2.000 euros les activitats dels centres d'estudis locals i comarcals i mantindríem la partida destinada a edicions dels esmentats centres d'estudis. Vull recordar, pel que fa als centres d'estudis,
que els centres d'estudis és un número clausos, tancat. Sabem els centres d'estudis locals i comarcals que hi ha a la demarcació de Girona, no és una cosa que cada dia se'n creï un o en desaparegui un, sabem el que editen, sabem el que publiquen, sabem les activitats que fan. Per tant, el que intentem és reajustar-ho de manera que amb aquesta redistribució d'imports, que vol dir que algunes partides creixen, d'altres s'aminoren i la partida global s'incrementa, ens permeti atendre totes les peticions que tenim. I pel que fa a les quatre línies de subvencions que portem avui a aprovació, a banda dels imports, recordar que en el cas d'ajuntaments i centres d'estudis, tant pel que fa a activitats com a edicions, es pot presentar una petició per sol·licitant, i pel que fa a les produccions editorials d'entitats i d'editorials, distingim les entitats, que és una per entitat, i el món editorial, dues entitats, dues peticions. Per què el món editorial dues? Perquè són evidentment els qui més editen i els qui més publiquen i els qui més ens ajuden a la tasca aquesta de tenir edició sobre temes de la demarcació de Girona. Darrera consideració, en tots els casos de foment de produccions editorials, que són d'ajuntaments, entitats, etc., podem aportar fins al 50% de la quantia. En el món editorial només li demanem que justifiqui el que els hi donem, perquè ells assumeixen tot un seguit de despeses en matèria de maquetació, correcció, etc., que les estan assumint, que no s'autofacturen, evidentment, però que per descomptat és cost d'aquella edició. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñeira. Passaríem a la votació dels quatre punts. Estan d'acord? Per tant, queden aprovats per unanimitat. Passaríem al punt 40, que és l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions als centres de conservació, difusió i interpretació del patrimoni cultural i la memòria històrica en el marc del programa Indica. Senyor Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. Per situar el marc, la Diputació de Girona desenvolupa diferents programes pedagògics, bàsicament concentrats en dues àrees, àrea de cultura, àrea de medi ambient. Això a la pràctica s'acaba vehiculant amb tenir tot un seguit de programes pedagògics, com puguin ser l'Indica, la Sardana a l'Escola, del Mar al Cim, els tallers ambientals, i en tenir un web potent que acabi sent referència del personal docent dels diferents centres d'ensenyament de la demarcació de Girona, on hi hagi tot un seguit de recursos educatius i pedagògics disponibles. D'aquest marc, el programa de promoció cultural que intenta posar en valor i donar a conèixer el nostre patrimoni cultural, històric, museístic, és el programa Indica. Amb l'Indica plantegem sobretot dos grans canvis en aquestes bases i en la convocatòria posterior que ens sortirà. La primera és una qüestió que en podríem dir de simplificació administrativa, d'agilització, com li vulgueu dir. Moltes de les activitats que es desenvolupen són repetitives i reiterades en el temps. Fins ara el que fèiem és que cada vegada s'havia de presentar una petició, s'havia de passar tot el filtre pedagògic i, diguem-ne, de qualitat amb tots els criteris que exigeix la corporació. Ara això ho simplifiquem i, per tant, això quedarà circumscrit només als projectes nous que es presenten, però en els ja existents, que ja han passat aquest filtre de validació, l'únic que els hi demanarem és si volen mantenir l'activitat o treure-la del catàleg i si volen establir algun canvi en el preu. Amb això aconseguirem simplificar els processos que han de fer tots aquests museus, centres històrics, centres de gestió del patrimoni, i a la vegada també agilitzar recursos de la casa, perquè evidentment això comporta una feina afegida en els serveis lingüístics, en els serveis informàtics. Segon canvi important que voldria significar és que aquesta ha estat una de les partides que en percentatge més ha crescut en els darrers anys d'aquí de la corporació, perquè en els programes pedagògics de la corporació hi acaben participant desenes de milers d'escolars, per tant una xifra molt significativa. Pel curs 2017-2018 es va fer una previsió de 90.000 euros, cosa que ja significava un increment significatiu respecte al que havien estat les aportacions dels exercicis anteriors. Pel 2018-2019, que és el que ara estem immersos, es va fer una previsió de 120.000 euros, i pel 2019-2020, que és el que vindrà i és la proposta que es formula en el paquet pressupostari que després s'aprovarà si s'escau en el proper plenari, es formula una petició de 150.000 euros. Per tant, hauríem passat, que el programa indica que estava de l'ordre d'uns 60.000 euros, ha anat passant amb un increment en aquests 3 anys de 30.000 euros en cadascun dels anys. És un dels programes més ben valorats pel que fa als centres d'ensenyament de la demarcació de Girona i pensem que cal potenciar-lo. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Estan d'acord? Alguna consideració? Per tant, quedaria aprovat per unanimitat. Passem al punt 41, que és l'aprovació inicial de les bases específiques per la concessió de subvencions per la creació de públics per a la cultura. Senyor Piñeira. Bé, moltes gràcies, senyor president. Bàsicament, i pel que fa a aquestes bases, que és la línia de subvencions, una de les importants de l'àrea de cooperació cultural,
en el seu dia ja es van portar unes bases en el plenari d'aquesta corporació que van ser aprovades. En aquest sentit no hi ha massa canvis significatius, sinó només un. I bàsicament l'intento explicar, i és una qüestió de canvi perquè ens entenguem, de la fórmula matemàtica que s'utilitza. Fins ara nosaltres el que fèiem és que la comissió avaluadora feia una puntuació de totes les peticions que rebíem en funció de les diferents paràmetres que serveixen per puntuar la convocatòria, establíem un tall, els que quedaven per sota el tall quedaven exclosos i els que quedaven per sobre el tall quedaven inclosos, i com més puntuació s'obtenia, més percentatge de subvenció s'obtenia. I aquest percentatge es calculava sobre l'import que sol·licitaven a la Diputació, no sobre el pressupost total de l'activitat. El fet que ho comptessin d'aquesta manera, sobre l'import total que demana la Diputació i no sobre l'import total de l'activitat, provocava dues coses: que aquells que eren més atrevits i més agosarats al demanar obtinguessin més subvenció, i els que eren més prudents no n'obtinguessin. Provocava que, a igualtat de pressupost i a igualtat de puntuació, suposem dos projectes culturals que valguessin 100.000 euros i que els dos tinguessin 25 punts, doncs si un demanava molta subvenció obtenia molts diners, si un demanava poca subvenció obtenia pocs diners. I fins i tot a vegades provocava la paradoxa de que projectes més mal qualificats obtinguessin majors percentatges de subvenció i majors imports absoluts que altres de més ben qualificats. Per intentar compensar això, el que fem aquesta vegada és introduir dos criteris. Un, evidentment, es manté que a més puntuació, més percentatge de subvenció sobre l'import sol·licitat, però a la vegada fem un factor reequilibrador que el que provocarà és que com menys diners ens demanin sobre el pressupost total de l'activitat, i per fer aquest factor corrector, més possibilitats d'obtenir finançament de la Diputació. Moltíssimes gràcies, senyor president. Gràcies, senyor Piñera. Alguna consideració? Senyor Salvelles. Sí, bé, el que expressaré ara ja ho vaig expressar parcialment a la comissió informativa, i és que nosaltres ens abstindrem doncs en aquest punt, perquè, bé, en primer lloc, aquestes bases específiques per la concessió de subvencions per la creació de públics, que hi entren diversos casos, no? del que hi ha festivals, hi ha produccions, hi ha diversos elements, a nosaltres sempre ens ha generat una contradicció, o creiem que no nosaltres tenim la contradicció, sinó que la té la institució, quan avui porta, no? aquesta proposta de bases amb una clara dinàmica de concurrència pública, i posteriorment la Diputació resulta que va tranquil·lament cap a les nominatives o directament les subvencions directes a alguns festivals, sense que mai, a hores d'ara, ningú ens hagi portat un document per escrit que valori tècnicament cadascun dels festivals als quals donem diners, perquè en un n'hi donem 70.000, 80.000, 100.000, els que toquin. Això ningú ens ho ha argumentat mai tècnicament per document. Hem tingut debats amb el senyor Piñera cada any en aquest ple, i suposo que avui el senyor Piñera em tornarà a respondre amb els arguments que ja ha utilitzat, com jo utilitzo els arguments que també ja he utilitzat. Però en tot cas nosaltres no podem compartir això, i menys quan després, en el pressupost que se'ns portarà després, se'ns diu que s'incrementa amb uns 62.000 euros, 62.000 euros el que es dona a l'empresa que munta festivals de circ a la demarcació, que és una i que va lligada sempre a un mateix color polític. Abans era Figueres, ara Girona, però sempre al mateix color polític. 62.000 euros, pum, així, tranquil·lament, com si no hi hagués gent intentant picar pedra des de la cultura, fent festivals en els nostres municipis, en tots, que llavors han de barallar-se per 1.000, per 2.000 euros a través d'aquestes bases, i arriba un promotor privat i assalta absolutament tots els criteris que tenim aquí i decidim que els donem 62.000 euros. Se'ls salta tots. Perquè si agaféssim això que vostès ens proposen avui aquí com a bases, alguns festivals dels que llavors donen diners a mà no tindrien els diners que els hi pertoquen. És així, i vostès ho saben, però legitimen aquest model, perquè és la menjadora de la Diputació. És la menjadora de la Diputació. I va així. I nosaltres no ho podem compartir, més enllà que si anem llavors a les bases, i això és el que també vam debatre l'altre dia, hi ha alguns elements que, per exemple, el que és el projecte de creacions públics, que per nosaltres hauria d'anar molt més lligat a la formació i a la creació a nivell de base, creiem que en la puntuació que es planteja aquí no hi està prou ben, no surt prou ben il·lustrada, fins al punt que en les produccions directament no hi surt. I és un debat que vam tenir l'altre dia a la comissió, però és que no hi surt. Ja ho sap vostè, només cal que ho repassem. Llavors, tant pel model que vostès estan impulsant a nivell general amb els festivals, com en concret
perquè no compartim 100% la proposta de bases pel que fan a la gent que sí, que fa tots els procediments per presentar-se públicament per aconseguir les subvencions, nosaltres el que farem serà una abstenció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salella, senyor Piñera. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president, il·lustre diputat senyor Salellas, diferents consideracions respecte a les reflexions que vostè ha fet i que li intentaré respondre a tot el que m'ha plantejat. Subvencions directes, el que passa que vostè ens barreja les nominatives amb les directes, de subvencions n'hi ha de nominatives de directes o de concurrència, però nominatives i directes no és el mateix. Subvencions directes, l'àrea de cultura pràcticament no en dona. Em sembla que l'única cosa que encara queda amb concessió directa deu ser alguns premis i poca cosa més. El que hi havia era algun projecte educatiu, que ara els projectes educatius, com que s'ha creat àrea d'educació i l'àrea d'educació ha crescut molt, també va tot a concurrència, però vostè em diu, vostès donen moltes subvencions directes. Bé, el pressupost de l'àrea de cultura, que són 20 i pico milions d'euros, doncs no sé, devem haver-n'hi 50, 40, 45, 60, no recordo la xifra exacta, de concessió directa. Ara podríem treure la calculadora i comptar ràpid el percentatge, però ens sortirà 0,00 el que sigui. Per tant, això, primera reflexió. Segona reflexió, vostè parlava del cas del circ que vindrà després. Bàsicament aquí, i això s'explica en la memòria de cultura, que no sé si haurà tingut ocasió de llegir-la, però si no, en qualsevol cas, jo ja li esmento. Una de les coses que s'ha fet enguany des de l'àrea de cultura és que tots els projectes culturals els tendim a vehicular des de l'àrea de cultura. Dit amb unes altres paraules i perquè ens entenguem, a vegades hi havia projectes culturals que es considerava que tenien un interès que ultrapassava la dimensió cultural perquè eren capaços de treure públics i que per tant tenien un interès turístic. Nosaltres no qüestionem que molts esdeveniments tenen també aquest interès turístic perquè ens permeten captar públic que ve a la demarcació perquè som una destinació cultural, però entenem que tot això gestionarà millor si tot es vehicula a través d'una única porta d'entrada. I pensem que aquesta única porta d'entrada és cultura. Per tant, el que s'ha fet és, en aquells projectes més importants i més significatius, mirar que si hi havia aportació des de més d'un ens de la demarcació o des de més d'una àrea de la corporació, això de la pròpia àrea es vehiculés tot a través d'una única via, que en aquest cas és cultura. I per tant, en aquest sentit, no és que hi hagi un increment de la xifra que vostè diu, val? Sinó que s'unifiquen les subvencions en una única via. Bueno, jo li estic explicant. S'unifica les subvencions en una única via. I li vull recordar també, ja que vostè planteja allò del CIR, que un dels criteris que sempre ha defensat l'àrea i que l'anem aplicant és que aquelles disciplines culturals que són més minoritàries, i això inclou la dansa, inclou el circ, inclou la màgia, inclou la literatura, estan sobreprimades. I per tant, això a vostè li pot agradar o no li pot agradar, que jo ho respecto moltíssim, però totes les disciplines minoritàries estan sobreprimades i per tant en aquest sentit tot allò que tingui a veure amb el que no té, amb el que no és teatre i música, que és el que més hi ha a la demarcació, té una discriminació positiva amb les diferents polítiques que anem fent. Té una discriminació positiva. La tenim amb les nominatives i la tenim també, per exemple, amb el programa Puntcat. Amb el programa Puntcat, que és l'aportació que fem com a corporació a tot el que programen els equipaments E1 i E2 de la demarcació, que són el gruix de la demarcació de Girona, nosaltres establim una discriminació positiva i per tant la part que financem amb dansa i circ, per exemple, és superior a la que fem amb música i teatre. El dia que la demarcació hi hagi molta màgia, molt circ i molta dansa i molt poc teatre i molt poca música, el que hi hagi de responsable potser s'haurà de replantejar aquests criteris, però a dia d'avui nosaltres els utilitzem perquè és una realitat innegable que hi ha disciplines que són minoritàries. Després, la següent reflexió, el color polític dels ajuntaments. El color polític dels ajuntaments, no, sí, vostè em plantejava, sí, vostè ho ha dit això, sí, ho ha dit, el color polític dels ajuntaments, ho ha dit abans, sí, si no, quan repassi l'acte veurà que ho ha dit. El color polític dels ajuntaments, que vostè em diu, sí, diu sempre, bueno, però és que sap què passa? Que el color polític dels ajuntaments no el tria aquest diputat. Per tant, el color polític dels ajuntaments el trien els ciutadans i ciutadanes. Per tant, jo no determino quin és el color polític
d'una determinada ciutat o d'una altra ciutat, i després els projectes culturals es desenvolupen o no es desenvolupen, però el color polític de les ciutats entenc que no el trio jo, potser m'agradaria triar-lo, no? Però la realitat és que no el trio, i està bé que no el triï, és millor que el triï la gent, però com que el tria la gent, no el tria aquest diputat, i després els projectes culturals són on són. I després, una altra reflexió que li volia fer és en relació als criteris concrets d'aquestes bases. Bàsicament, el que intentem des de l'àrea de cultura, si haguéssim d'escriure-ho amb un titular, és que hi hagi projectes culturals sòlids, de qualitat, i que arribin a tothom i que siguin fets per tothom. I això és el que intentem plasmar a les bases. I a les bases, com ho intentem plasmar i què intentem incloure? Intentem incloure que hi hagi propostes culturals de qualitat i interessants, perquè l'element qualitatiu amb cultura és important. És a dir, si hem de fer un projecte musical, a lo millor que anem el senyor president i jo a tocar la flauta i el tambor, o anem vostè i jo a tocar la pandreta i la guitarra, pot tenir un cert interès, però a lo millor com a projecte cultural serà poc solvent. I per tant la qualitat, la introducció d'elements qualitatius és important en els projectes culturals. La segona, intentem que els projectes culturals tinguin una certa continuïtat, perquè la continuïtat és un element clau per a la consolidació d'aquests projectes. La tercera cosa que intentem és que siguin viables econòmicament, i que siguin viables econòmicament vol dir que hi hagi altres fonts de finançament al marge del que sol·liciten a la corporació, que hi hagi patrocinis, que hi hagi aportacions privades, que generi recursos propis, que hi hagi la implicació d'altres administracions públiques com els ajuntaments respectius o per exemple la Generalitat de Catalunya o el Ministeri si s'escau. El segon element que intentem és que s'innovi en matèria cultural, i això vol dir que puguin aparèixer projectes nous o que els existents, en la mesura del possible, es renovin, es reinventin, innovin en general. Intentem com a cinquè element que s'introdueixin elements de millora de la gestió, com puguin ser sistemes d'avaluació de resultats, etc. El sisè element que intentem és que tinguin una bona difusió i una bona comunicació, perquè el que detectem des de l'àrea, en funció de les anàlisis que anem fent cada any, és que a la demarcació tenim bones propostes i projectes culturals, que els grans programadors, o un dels grans programadors són els ajuntaments, que els ajuntaments, per una qüestió de tamany dels que tenim a la demarcació, moltes vegades no tenen àrees de comunicació i de difusió prou potents, en alguns casos aquestes àrees de difusió o de comunicació en molts ajuntaments són pràcticament inexistents, o són altres persones que fan altres tasques i de manera col·lateral o conjuntural assumeixen aquestes funcions, i per tant, tot i que tenim bons projectes culturals, a vegades no els difonem prou. I això que potser això els grans esdeveniments ho cuiden més, doncs a vegades el gruix del que és programa la demarcació, doncs això no hi és. I la primera condició perquè tothom accedeixi a la cultura és que tothom se n'assabenti. Això sembla una obvietat, però la realitat és que no acaba passant i per tant això ho hem de primar-ho. I el setè element és el que en podríem denominar la cultura universal i per a tothom, que vol dir que la cultura arribi al màxim nombre de persones possibles i particularment aquells col·lectius que tenen més dificultats per accedir a la cultura. I en funció d'aquesta anàlisi que anem fent, tenim identificats que per diferents raons els col·lectius que tenen més dificultats per accedir a la cultura són les persones joves, i per diferents motius, les persones grans, les persones nouvingudes i les persones amb risc de discriminació social o les persones amb risc d'exclusió social. Per tant, tots aquests criteris que he esmentat és els que intentem tenir en compte amb les bases. La participació, l'impacte social, els nous segments de població, els nous públics culturals, és un element que està introduït en més d'un paràmetre i que globalment, amb la línia d'activitats i amb la línia de festivals, és la part de puntuació més rellevant de la convocatòria. Precisament aquest va ser un dels grans canvis que es va introduir a les bases. Les bases es van passar a dir de creació de públics per a la cultura, i quan canviem el nom i li passem a dir de creació de públics per a la cultura, no és només un canvi de nom estètic, sinó que això es va transformar en que tots aquests criteris és els que en suma acabaven puntuant més a la convocatòria. Dit d'una altra manera, il·lustre diputat, el que intentem fer és polítiques de discriminació positiva en aquells casos en què existeix un gap en funció del col·lectiu. I ho fem en matèria cultural, ho fem en matèria esportiva i en moltes d'altres. I els gaps són diferents en funció de cadascuna de les matèries. Perquè ens entenguem, i amb això acabo, en matèria d'esports existeix un gap de gènere. Per això l'esport femení està sobreprimat,
perquè existeix un cap de gènere, no? Però, per exemple, a l'esport de joves no existeix un GAP. Els joves avui participen majoritàriament de l'activitat esportiva. En cultura, per exemple, no hi ha GAP de gènere, però sí que, per exemple, hi ha GAP en funció de la franja d'edat o en funció de l'origen. I, per tant, com que hi ha GAP en funció de la franja d'edat o de l'origen, ho puntuem i és el criteri que puntua més. I em sembla que més o menys li he respost tot el que m'ha plantejat. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Gràcies, senyor Salellas. Sí, no entraré en la part dels colors polítics perquè vostè té una facilitat per tergiversar coses que jo he dit. Jo el que he dit és que vostè o vostès des del govern prioritzen uns ajuntaments que d'altres avui en dia, en aquesta legislatura, sabent, sí, sabent quin color hi ha, i un festival en concret, que és el que estava parlant, ha anat així, des de totes les institucions. És a dir, és així, no, és un fet objectiu, no passa res. Senyor Pineda, defensi la seva aposta de donar desenes de milers d'euros en alguns festivals. Ho faci ben orgullós, perquè és la política que fa. I ja està. Jo no he dit que, ja sé que vostè, ho ha dit vostè, sí que li agradaria poder escollir qui governa cada municipi, però no ho pot fer. Sí, ha dit que potser sí que m'agradaria fer això. Ho ha dit vostè? Repassi l'acte, com m'ha dit vostè, repassi-ho, perquè ho ha dit. Però en tot cas, el que sí que m'agradaria saber és com s'ho fa per fer aquest discurs tenint en compte que el galliner, que és qui està fent, per exemple, circ de base, encara no sap on anirà quan es modifiqui la Casa de Cultura, on, quin espai tindrà, l'escola d'arts escèniques que tenim per joves i infants a les comarques gironines, una de les més importants, no sap quin futur té, però en canvi dona desenes de milers d'euros en aquest festival o en d'altres, i fer un discurs que vostès afavoreixen el circ, la màgia i la dansa en aquest sentit. Si vostès afavorissin realment el circ, el que estaríem fent és apostar per les escoles de circ i els espais de formació i no deixar que gent que ho està fent ara mateix no tingui clar quin és el futur en aquesta demarcació. Moltes gràcies. Bé, de manera molt breu, il·lustre diputat, tampoc cal que se m'enfadi, però simplement sobre la primera consideració, jo he fet una frase interrogativa, ho he deixat anar a l'aire i per tant no l'he respost, el que si m'agradaria o no m'agradaria. Entrem al tema de fons, que penso que és lo important. Si poséssim a les mateixes bases determinats festivals, això ho he intentat explicar alguna vegada, comparat amb altres activitats molt més petites, el que ens acabaria passant és que tots aquests grans festivals, que és el que passa amb altres convocatòries que fan altres institucions públiques, s'emportarien el gruix de l'aportació, perquè sempre tindran més pressupost, sempre tindran més finançament privat, sempre podran fer més programes socials, sempre seran més viables econòmicament, sempre seran més bons des del punt de vista qualitatiu, sempre faran programes de difusió i comunicació conjunta. I per això aquestes coses les separem i les intentem tractar a banda, perquè si no, diguem-ho col·loquialment, se'ns menjarien la convocatòria. I com que el que volem precisament és que això no passi, doncs per això separem les nominatives de les altres. I la realitat que acaba provocant aquest efecte és que, per posar un exemple, en el cas del Festival de Peralada, això comporta, per posar un exemple d'un conegut i potent, que entre totes les administracions públiques que hi posem diners, arribem a l'entorn del 5% del pressupost. Però quan dic entre totes vull dir l'Ajuntament de Peralada, l'Ajuntament de Figueres, el Consell Comarcal, la Generalitat de Catalunya, la Diputació, el Ministeri i tots els organismes públics que hi col·laboren. Val? Si això ho tractéssim a través de les bases, això segurament no ens passaria així, perquè nosaltres hem fet també les nostres simulacions. I per tant el que volem és que els projectes que són més de base, més de cultura de base, precisament no tinguin entre totes les administracions públiques el 5% de finançament públic. I per això ho fem d'aquesta manera, perquè de moment és la millor manera que hem trobat i la que els números ens avalen que aquest efecte es produeix. Segona consideració, i li reitero, ja l'he dit abans, nosaltres no triem com a govern el color polític de les ciutats, el trien els ciutadans. Per tant, si demà aquest projecte que vostè em comentava, en el cas del circ, se n'anés a una altra ciutat, que fos d'un altre color polític, sigui el que sigui, tindria el mateix tractament que està tinguent ara, si el projecte continués igual.
perquè nosaltres el que avaluem no són colors polítics d'ajuntaments, són projectes culturals. I precisament, si vostè mira les nominatives, que suposo que ho ha mirat, veurà que hi ha un criteri de reequilibri territorial, penso que també molt evident, i allà hi ha ajuntaments de diferent signe i de diferents color polític, que repeteixo, jo no el trio. I tercera consideració, en relació als equipaments que vostè n'ha esmentat un, com és el cas del Galliner i tants d'altres, li vull significar que de les nominatives que tenim en l'àrea de cooperació cultural, les úniques que totes s'incrementen, les úniques, són les dels equipaments educatius, siguin factories d'arts escèniques, centres de formació, escoles de música, escoles de dansa, etc. Per tant, entenc que es fa un esforç significatiu pel que és la formació a casa nostra, perquè aquestes són totes les úniques nominatives que totes creixen. Moltíssimes gràcies, il·lustre diputat. Moltíssimes gràcies. Passaríem a la votació d'aquest punt 41. Entenc que no s'ha anunciat cap vot en contra, abstenció una, i els vots a favor són la resta, per tant, 26 vots a favor d'una abstenció, quedaria aprovat el punt 41. Punt 42, modificació del nom del centre gestor de cooperació esportiva pel nom de servei d'esport. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Simplement significar que en la nova organització del Cartipàs el centre gestor d'esports va passar a estar escrit, abans estava a l'àrea de cooperació, ara està a l'àrea de cultura, educació, noves tecnologies, esports i benestar. Aquest canvi va provocar un canvi d'inscripció del servei, que en aquests moments és un servei separat, i per això el que proposem simplement és que el nom reflecteixi el que realment és. I una segona consideració, en aquesta casa, molt històricament tots els serveis s'estaven anomenant de cooperació, hi havia cooperació cultural, cooperació local, cooperació esportiva, i al final amb tants noms de cooperació pensem que no és indicatiu, i per tant segurament la gent quan parla de cooperació ho identifica molt amb l'àrea de suport i assistència als municipis que presideix el vicepresident Fermí Santamaria, i que les altres hi poden tenir un nom més aclaridor, doncs millor per tothom. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies. Entenc que s'aprova per unanimitat aquest. Per tant, passaríem al punt 43è, que és l'aprovació inicial de les bases específiques reguladores de subvencions per a restauració i conservació d'immobles de valor patrimonial. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Dintre l'àrea de monuments d'aquesta corporació, el gran projecte que desenvolupem cada any és el Pla de Monuments. El Pla de Monuments és el que em permet fer una convocatòria potent per la rehabilitació de tot el nostre patrimoni històrico-artístic. Enguany portem les bases novament a aprovació, i simplement dues consideracions significatives. Una, diguem-ne, de caire més formal. Les bases les modifiquem bàsicament per adaptar-les a la nova normativa de procediment administratiu, i particularment pel que fa a l'administració electrònica. Per tant, en aquest sentit no hi ha un canvi substancial de fons, sinó un aspecte més formal. I la segona, que sí que m'agradaria destacar-ho, és que el Pla de Monuments experimentarà un increment significatiu de cares a l'exercici 2019, en què s'incrementa amb 175.000 euros, en percentatge un 16,28%. I destacar també, perquè aquesta ha estat una petició reiterada de diferents grups d'aquest plenari i que el propi govern també comparteix, de que tenim una demarcació amb molt patrimoni històric-artístic, per tant havíem de fer un esforç per la rehabilitació d'aquest patrimoni històric-artístic, i per tant anar incrementant significativament durant cada exercici, si era possible, el Pla de Monuments. L'evolució ha estat que el 2012 s'hi van destinar, 2011 i 2012, 600.000 euros, el 13 740, el 14 700, el 15 800, i amb el que són els exercicis que aquest govern ha fet al pressupost, el 16 i 17 1 milió, el 18 1 milió 75 i el 19 1 milió 250. Per tant, amb 7 anualitats s'ha més que doblat l'aportació que aquesta corporació destina al Pla de Monuments, que és un dels programes potents de les convocatòries de subvencions que tenim. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyor Piñera. Alguna consideració? Entenem doncs que queda a prop per unanimitat aquest punt. Perdó. Jo volia expressar la meva abstenció en aquest punt. Perdó. Gràcies. Perdó. Alguna més? Per tant, entendríem que hi ha una abstenció i 26 vots a favor, i quedaria doncs aprovat. Passaríem als punts de la Junta de Portaveus. El primer punt, i 44 de l'ordre del dia, és la proposta de moció dels grups d'independents per la CEL i PDeCAT, sol·licitant a la Diputació demani la prohibició de l'ús dels pesticides neonicotinoides perjudicials per a les abelles. En tot cas, senyora Saladic, vostè fa l'exposició. Llegim la part dispositiva, senyor secretari. Sí, tindria dos punts. El primer seria sol·licitar a la Generalitat de Catalunya i al govern espanyol que s'estableixi la prohibició total dels plaguicides. Segon, promoure l'estudi des de la Diputació de Girona, d'Ipsalut i la Universitat
dels efectes combinats d'aquests i altres plaguicides i fungicides per trobar i determinar els efectes nocius dels usos combinats. Alhora, es demana que s'assessori i s'informi sobre alternatives no lesives per les abelles a tots els que, fins ara, usaven aquests productes. I tercer i últim, la Diputació de Girona adoptaria també el compromís d'informar, sensibilitzar i educar la població dels perills de l'ús dels esmentats plaguicides. Moltes gràcies. No sé si algú vol fer una intervenció. Senyora Saladic. Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Bé, nosaltres una petita, res, una pinzellada. Seguint amb una de les nostres línies de treball en medi natural, hem presentat aquesta moció al ple de la Diputació. A la Junta de Portaveus se'ns va dir que l'àrea de medi ambient estava modificant algunes coses, però ja hem vist que eren només qüestions de redactat i algunes paraules. En definitiva, els tècnics ho han polit i ha quedat més precisa i clara. L'important per nosaltres és que tant l'equip de govern com l'àrea de medi ambient s'impliquin en aquesta moció. Això vol dir que estem tots en la mateixa sintonia i segurament en un futur es podran erradicar tots els productes tòxics que són perjudicials no tan sols per les abelles, sinó per la fauna en general i evidentment pels humans. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Saladic. Alguna intervenció més? Sí, vostè, senyora Cantenys. Sí, sí, gràcies, president. Bé, no, només perquè crec que és l'únic grup, diguéssim, que no s'ha afegit en la moció, la idea... No? Nosaltres tampoc. Tampoc? No, només és... Independència Valenciana, PDeCAT, els altres tres grups no. Bé, no, el nostre grup dic que sí que hi votarem a favor, evidentment, com ja vam manifestant a la Junta de Portaveus, el que passa que estava pendent de corregir-la i d'acabar-la de perfilar, per tant, no vam manifestar en aquell moment, però evidentment estem totalment d'acord que es treballi en aquesta línia. Una intervenció més? Doncs entendria que tots els grups voten per unanimitat aquesta moció. Doncs quedaria aprovada en aquest sentit. Passaríem a l'altra moció, que aquesta sí que és de tots els grups, a favor de l'absolució dels presos... Excepte el PSC. Perdó, PSC, no, de tots els grups, excepte el PSC. De favor de l'absolució dels presos polítics. Senyor secretari, si vol llegir les propostes d'acord. Sí, primer, rebutjar rotundament les peticions de presó que demana la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat als nostres representants polítics i socials per haver permès el referèndum de l'1 d'octubre del 2017. Segon, exigir l'absolució de totes les persones acusades, captives d'uns fets inexistents i d'un relat inventat, que té com a únic objectiu el càstig i l'escarment. Tercer, denunciar la manca de separació de poders a l'Estat espanyol i la manipulació de la realitat per crear un relat que es basa en la violència que no va existir mai en tots els actes i manifestacions cíviques i pacífiques dels catalans. Quart, exigir la llibertat immediata i incondicional dels presos i preses polítiques i el retorn de les persones exiliades. Cinquè, donar suport i solidaritat a tots els que avui pateixen la repressió per part de l'Estat i a totes les famílies i amics dels presos polítics i exiliats. I sisè i últim, donar trasllat d'aquesta moció als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat, als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats, als grups parlamentaris del Parlament Europeu i a l'Oficina de l'Alt Comissionat de les Nacions Unides pels Drets Humans, a la Fiscalia, a l'Advocacia de l'Estat, al Ministeri de Justícia de l'Estat espanyol, així com a l'Associació Catalana de Municipis i a l'Associació de Municipis per la Independència. Gràcies, senyor secretari. Algú demana la paraula? Senyor Fernández? Sí, gràcies, president. Bé, òbviament nosaltres no ens adherim, però encara que explicaré el per què no ens adherim, però sí que hi ha molts dels elements que en aquesta moció hi ha que els hem compartit en aquesta propi plenari. D'alguna manera nosaltres hem votat en aquest plenari doncs, que no estem a favor de la judicialització de la política, hem votat a favor de que cal buscar una solució política i pactada a la situació entre Catalunya i la resta d'Espanya, hem votat inclús a favor de que estàvem en contra dels delictes que s'imputaven a la gent que en aquell moment estava a la presó, inclús a l'exili, vull dir que hem votat moltes coses, inclús algunes per sobre del que el propi partit nostre a nivell nacional ha anat fent. Però és veritat que en aquests moments aquesta moció, en aquest context que hi ha, que diguéssim d'alguna manera doncs, la justícia està actuant ja amb les portes del que era el propi judici, entenem que mocions d'aquest tipus, malgrat que nosaltres compartim gran part dels elements que hi ha,
no acabem de veure què aporten de nou, a no ser que veiem com actuen la resta de formacions. Per exemple, avui ens hem despertat tots amb una campanya que està fent Ciutadans, Andalusia, amb l'autocar de la seva campanya, amb les fotos d'en Junqueras, Puigdemont per un costat, el text Se rinde d'Espanya, l'altre costat la foto de la Susana i el president del govern diguen Se rinde de ti. O sigui, d'alguna manera estan fent un ús partidista d'una situació que hi ha gran part d'algunes formacions polítiques i també ciutadania que busquem, que estem apostant clarament perquè la solució ha de ser política. I el problema que tenim aquí en aquest moment és que fa massa temps que el PP va deixar en mans de la justícia el que era un tema polític. I és veritat que quan la justícia comença a actuar, home, que li demanem a un govern que actuï de la manera que a vegades li demanem, tothom sabem que el govern pot fer el que pot fer. I jo crec que quan toqui el moment processal oportú, el govern actuarà. Recordem que en aquest moment hi ha molta formació que estan fent, estan cada vegada instant el president del govern que es manifesti sobre un possible o no indults de la situació, i en tot moment està actuant de forma prudent perquè entenem tots que això segurament ha d'acabar en una situació d'acord polític, i està clar que quan es fan acords polítics tothom hi ha de renunciar. Per tant, nosaltres estem d'acord en que és injust, desproporcionat i a més no té cap sentit la línia d'acusacions que ha fet en aquest moment la Fiscalia, inclús el propi diguéssim, el propi poder de l'Estat en quant a l'advocació de l'Estat, que és injust, com ja heu dit aquí, doncs, que aquesta pressió preventiva està injustificada i desproporcionada, però també som conscients que en aquest moment fer una moció on estem demanant per un costat separació de poders i la pròpia institució, la Diputació, que és Estat, demana que instem una determinada resolució judicial per dir-li al jutge el que han de dir. Per tant, que la separació de poders també queda entredit. O sigui, la pròpia moció nostra, bona miqueta en la línia d'una certa contradicció al que volen que faci. Per tant, nosaltres no hi estem d'acord amb la moció. Sí que compartim gran part dels elements i per això ens abstindrem. O sigui, no volem votar en contra perquè ni volem ni pensem que seria just, perquè la línia del que hem fet nosaltres en aquest plenari, pensem que la solució passa per primer assumir que cal seure al voltant d'una taula i ser capaç de trobar una solució política. I està, tothom comença a veure clar que l'acord polític que puguem fer entre Catalunya i Espanya ha de passar de la mà d'un acord previ polític a Catalunya i a Madrid tenir un govern d'esquerres que entengui que la situació ha de ser política. I ja tenim un punt de referència. Madrid també parla de que s'ha de posar, ha d'haver un referèndum. Està clar que ells parlen d'un referèndum d'estatut i aquí volem, o una part de la gent vol un referèndum d'una altra cosa, però tots partim de la base que volem la solució de ser pactada i votada. En tot cas, discutim què s'ha de votar, o si ha de ser una sola votació o un sol element, però jo crec que és important que no posem, a mi també em sap greu que es posi de manifest com si l'actuació del PSOE en aquell moment fos la mateixa que ha tingut el PP governant, i crec que també és injust, perquè vull recordar que després de 7 anys la Comissió Bilateral no s'havia convocat mai, estan fent negociació de govern a govern, inclús hi ha molta més negociació que no es veu de la que es parla, hi ha moltíssima negociació, i per tant jo crec que també està bé, doncs, al voltant del nostre grup, en aquests termes que jo al principi, doncs, no podem votar-la, tampoc la volem ni podem rebutjar-la, però sí que ens abstindrem amb el benentès de que volem treballar obertament per una solució política al conflicte que viu entre Catalunya i la resta d'Espanya. Gràcies, president. Gràcies, senyor Fernández. Passaríem a la votació de la moció. Entenc que no hi ha cap vot en contra, entenc que hi ha 3 abstencions i 24 vots a favor. Per tant, amb aquesta votació quedaria aprovada. Mocions d'urgència, senyor secretari, entenc que no n'hi ha. Pregs i preguntes, hi ha alguna cosa, senyor Salelles? Vostè no? No, només perquè ja que ha sigut un tema recurrent a l'apartat de pregs i preguntes per part d'aquest grup, dir que finalment hem rebut 2 de les diverses peticions que hi ha de transparència al voltant dels viatges efectuats per l'anterior president de la corporació. Després de 7 mesos rebre 2, doncs està bé, no? Entenc que és molt complicat trobar la informació, si se'm permet la ironia, i per això se m'han enviat 2 des de l'últim ple, perquè no pugui dir que no se m'han enviat cap, suposo. Però en tot cas, posar de relleu que continuen sense arribar tota la informació, i de l'altra, que la informació que es fa arribar, com per exemple que per un viatge d'un dia a Brussel·les, a unes jornades que es feien a Brussel·les, el president de la Diputació ens va costar 4.000 euros perquè anava acompanyat de 3 persones més,
de treballadors de la Diputació per unes jornades en concret, són incapaços de dir-nos, més enllà que va costar 4.000 euros, desglossar-nos, tal com havíem demanat, en què estaven, en què es van gastar aquests 4.000 euros. Per tant, tornar a dir que, malauradament, la Diputació de Girona encara és lluny de la transparència que marca la llei i que segurament demanarien tots els ciutadans. Gràcies. Molt bé, jo entenc que són dos més, no són els dos únics, eh? Entenc que són dos més i, per tant, ja li vaig dir-li, per tant, no només que d'aclarir-ho la situació, és dir, no, és que n'hem donat dos, no, n'hem donat dos més, eh? Per tant, irem afegint els més doncs, de mesura doncs, de que es vagin doncs, puguent fer tal com van quedar i, per tant, la voluntat no és de no donar-ho, sinó al contrari de donar-ho, no? I aquesta és una prova d'això. Moltíssimes gràcies. Entenem doncs, que s'aixeca aquesta sessió, si els hi sembla, 5 minuts i tornem amb l'extraordinari. Gràcies.